Si hi ha una denominació d'origen a Catalunya per descobrir i aprofundir, aquesta és la Terra Alta. La Terra Alta és una denominació d'origen molt potent, que elabora vins excel·lents i que es coneix bastant, però que encara es podria conèixer molt més. És un dels referents a Catalunya a l'hora de trobar bona matèria prima, però en canvi els restaurants, les botigues, doncs encara té un paper una mica secundari. La denominació d'origen Priorat i la denominació d'origen Montsant doncs li fan una mica l'eclipsen i la Terra Alta no ha acabat de brillar com podria fer-ho. És una denominació d'origen situada a l'extrem més oest de Catalunya, vindria a ser això d'aquí. És una denominació d'origen que rep influències tant del Mediterrani com, sobretot, i molt interessants, de l'Atlàntic a través de la canalització del riu Ebre. Pel canal, diguéssim, que genera el riu Ebre, no només hi passa aigua, sinó per les seves valls i passa també el vent que ve directament de les borrasques atlàntiques i que es canalitza i arriba amb el nom de Cers a la zona de la Terra Alta. És un vent que ja arriba molt eixut i això fa que aquest fet de que no porti humitat fa que les vinyes a la zona de la Terra Alta doncs en general siguin sempre molt sanes. No hi ha humitat, per tant les plagues els hi costa molt més. I en canvi també la proximitat amb el Mediterrani doncs fa que també tingui un clima no extrem, com més a l'interior ja de la península Ibèrica ens hi podríem trobar. El fet també de l'altitud sí que genera contrastos entre dia i nit. I aquest és un fet que acostuma a implicar raïms amb més poder, més grau alcohòlic o més sucres i que per tant tenen més capacitat de generar grau alcohòlic. La llunyania de la denominació d'origen Terra Alta ha fet que quan arribés als mercats molt sovint doncs bé, no era la primera i per tant havia de ja competir amb altres existents. Aquest fet ha provocat que tot sovint l'element més habitual i fàcil per competir fos el preu i intentés treballar sempre amb preus més baixos. L'única manera de fer preus baixos i poder mantenir el negoci durant anys i anys és elaborant vins joves. Per tant, els vins joves de la Terra Alta ens els podem trobar amb facilitat a totes les botigues de vins, però per les característiques que us he explicat, aquesta capacitat de tenir un raïm molt sa i de tenir un raïm amb molt poder alcohòlic, si és necessari, fa que podem aconseguir fer vins d'una criança molt llarga. Però aquí és un fet que el mercat hem de, diguéssim, encaminar cap a la Terra Alta, jo crec, i dir-los, gent de la Terra Alta, feu uns vins joves fantàstics perquè us heu hagut d'especialitzar i ja en sabeu molt, uns vins molt aromàtics, amb la garnatxa brilla, però podeu treballar també amb vins amb més llarg recorregut i que el mercat us ho pagui més bé, diguéssim. Aquesta és una tendència que serà molt complicada d'aconseguir, però és el camí que s'ha d'anar. Per què serà complicat d'aconseguir? Doncs perquè hi ha molta vinya a la Terra Alta i per tant és un canvi molt gran que han de seguir molts agents diferents en el mercat i que, bé, vol dir sovint vestir un sant desvestint d'altres. I això és una jugada molt complicada
a nivell econòmic que sovint molts cellers no poden fer o no s'atreveixen a fer. Les varietats habituals de la zona de la Terra Alta serien la garnatxa, negra, pels vins negres, la carinyena o samsó, perquè no es pot dir carinyena en realitat a les etiquetes dels vins, ja que hi ha una denominació d'origen que té exactament aquest nom, per tant està protegit aquest nom, i hem adoptat un altre nom habitual a la zona, que és samsó. I també hi ha Syrah, Cabernet Sauvignon i d'altres varietats internacionals. També val a dir que en blanc, amb raïm blanc, doncs la garnatxa blanca és l'estrella de la denominació d'origen. És realment l'estrella, s'ha fet bandera d'aquesta varietat per destacar la denominació d'origen Terra Alta en la seva aposta de competència internacional. I realment és una aposta molt bona, que encara s'ha de treballar, que s'està veient que la garnatxa blanca, si bé és molt interessant en vins joves, pot encara ser-ho molt més en vins de llarga criança i sobretot molt de temps a l'ampolla. Però per això s'ha de treballar ja a la vinya, treballant, reduint la producció, els quilos que s'elaboren de garnatxa blanca, i això per tant és un procés molt llarg i que ha de ser molt segur perquè el pagès decideixi fer aquesta aposta. Per acabar us llistaré el nom d'uns quants cellers que valen molt la pena, entre d'altres, com sempre, però perquè tingueu uns quants noms a la ment. Doncs podríem dir Vins del Tros, també podríem dir el celler Pinyol, el celler Jordi Miró, podríem parlar de la cooperativa de Gandesa, amb qui jo he col·laborat, amb la cooperativa de Bot també, la de Tària, la Fou o Vins al Gas. Bé, ja sabeu, heu de provar vins de Terra Alta i donar-li aquesta oportunitat i ajudar-la a encaminar cap a vins de qualitat que poden fer-ho molt fàcilment.